Bona tarda. Ens trobem en la sessió d'avui en la que comencem un cicle de webinars o seminaris web relacionat amb el projecte Mobile History Map. I sense més dilació us deixo en la presentació que farà la directora general d'Innovació, Recerca i Cultura Digital, la senyora Marc Camacho, i després ja us explicarem com anirà tota la sessió d'avui. Hola, Mar. Bona tarda i moltes gràcies per la teva presència i per permetre'ns, doncs, això, que ens comuniquis, doncs, com anirà la sessió d'avui, tot el que, on està emmarcada aquesta sessió dins del projecte que teniu en la vostra direcció general. Molt bé, doncs, hola, bona tarda a tots i a totes. Gràcies, Fèlix. Doncs bé, en el marc de la col·laboració del Departament d'Educació amb GSMA, amb la iniciativa M-Schools, impulsem el cicle anomenat Desdibuixant les parets de l'aula, el repte de l'aprenentatge a les aules del segle XXI, que, com ja sabeu, doncs és un cicle de 4 webinars formatius adreçats a docents de diferents àmbits i etapes educatives amb la finalitat de capacitar-los amb les habilitats necessàries per fomentar un treball col·laboratiu a l'aula, per establir també sinergies amb l'entorn i, sobretot, millorar la competència digital docent. En aquest cas, doncs, utilitzant l'eina Mobile History Map com una plataforma vehiculadora de processos d'aprenentatge a l'aula. Com ja sabeu, des del Departament d'Educació i més concretament doncs, des de la pròpia Direcció General d'Innovació, Recerca i Cultura Digital, impulsem el Pla d'Educació Digital de Catalunya 2020-2023 amb aquest objectiu de millorar la competència digital tant de l'alumnat, dels docents i avançar cap a aquest concepte doncs, que ens marca Europa, que coneixem sota el nom dels centres digitalment competents. No? Per fer-ho possible, doncs, hem de transformar també les pràctiques d'ensenyament i aprenentatge i la metodologia. I en aquest sentit, doncs, el treball competencial doncs, té un paper molt clau. Tot això ho fem en projectes propis de centres, en pràctiques educatives de referència i també generant aliances amb el teixit social i associatiu per seguir connectats a la innovació i també aquestes necessitats i oportunitats que ens ofereix el context més proper. La comunitat educativa necessita més que mai doncs, necessita suport per al seu desenvolupament continu, pel desenvolupament dels seus coneixements i també per l'adquisició d'habilitats en el marc d'un món canviant, no? Especialment des de l'erupció de la pandèmia fa uns mesos. El canvi i l'avenç cap a l'adquisició d'aquestes competències transversals, l'aprenentatge multidisciplinar i també interdisciplinar, així com els nous enfocaments pedagògics en entorns d'aprenentatge flexibles i rics en tecnologies, són els reptes ara mateix doncs, més importants o dels reptes més importants que juntament amb molts altres afronten les escoles d'avui del nostre context, del nostre sistema educatiu. És per això i és per aquest motiu que en aquest context neix Desdibuixant les parets de l'aula el repte de l'aprenentatge a les aules del segle XXI. Aquest cicle de 4 webinars formatius doncs, adreçats a docents, com us deia abans, a diferents àmbits i etapes, que reunirà experts del sector educatiu, a docents i alumnes, que plegats explorarem i plegats doncs, entre tots explorarem aquestes qüestions. Volia donar les gràcies sempre primer pel compromís i per tota l'actitud exemplar que està manifestant doncs, tant el professorat que tenim en el sistema com des dels centres educatius en aquest context tan advers i sobretot carregat de moltíssimes incidències doncs, que hem de resoldre dia a dia. En aquest sentit, doncs, agrair moltíssim la feina que esteu fent tots els docents per tirar endavant en aquests moments i, sobretot, reforçar la idea que ens trobem en un moment també doncs, de molta oportunitat per fer créixer el nostre sistema, per avançar-lo en aquest marc no, del segle XXI en el que vivim i per apostar de manera ferma per aquesta transformació digital dels nostres centres que tant doncs, reclamàvem. Us deixo doncs, aquí amb els companys per seguir amb la jornada i us desitjo doncs, que passeu una molt bona tarda. Moltes gràcies a tots i a totes. Molt bé, moltes gràcies, Mar. Realment, la situació és una situació bastant estranya. És la primera vegada en la nostra història que passem per moments com aquest. I certament, quan van començar a confinar-nos, els projectes que tenien iniciats del Mobile History Map doncs, van tenir dubtes de si realment podien ser possibles o no. Però van veure ja el curs passat que, bueno, que era una bona oportunitat per treballar les tecnologies.
i d'allí, d'aquesta experiència, va sorgir doncs, el que actualment estem intentant, és a dir, un cicle de seminaris en els quals una persona experta, que és la Montse, que ara presentarem, doncs ens ajudarà a això, a pactar i a veure com des del centre educatiu doncs, podem utilitzar tot aquest recurs d'una forma bastant profitosa, interessant i, a més, molt atractiva per a l'alumnat. Moltes gràcies per les teves paraules i bueno, et convidem a que puguis visualitzar-nos. Hi ha, de moment, 81 persones connectades. Pensem que és un èxit molt important de la jornada i esperem encara tenir moltes més perquè hi havia com 200 persones interessades. Moltes gràcies, Marc. Ens veiem en una situació futura. Gràcies. Bé, tal com us havia comentat, la persona que s'encarregarà de fer tot aquest seguiment d'aquest cicle de conferències o de seminaris web que hem plantejat, que són en total 4 i que deixo que sigui ella la que us expliqui posteriorment quin és el contingut de cadascun d'ells, és la Montse Jiménez. La Montse Jiménez, per molts de vosaltres, segurament no cal que faci moltes explicacions perquè és una persona que des de bon començament, des de l'inici del webinar, però des de l'inici del projecte Model History Map ens va demostrar doncs, que ha entès molt bé com podem utilitzar aquest recurs dins de les nostres aules sense que això sigui un esforç addicional per tirar cap endavant els continguts i les capacitacions que volem dels nostres alumnes. Per tant, Montse, bona tarda. T'agraïm moltíssim tota aquesta expertesa que tens i que ens traslladaràs, la que tens Esteve, però t'agraïm moltíssim que la posis a disposició de tots nosaltres i que ens ajudis una mica a gaudir d'un projecte d'aquestes característiques portat en l'aula, veure com els alumnes s'il·lusionen moltíssim i realment aprenen també molt. Jo us deixo amb ella, serà a partir d'ara la conductora d'aquest seminari i dels altres tres que queden encara pendents. Per tant, la veureu en totes aquestes presentacions molt més amb ella que no pas a nosaltres. Moltes gràcies a tothom i teniu el chat per poder fer arribar les preguntes que considereu en la sessió d'avui. Gràcies, Montse. Et deixo la pantalla. Hola, moltes gràcies, Fèlix, per aquesta presentació. A veure, heu parlat de la paraula expertesa, jo crec que a més és, sempre dic, no en sé més, simplement tinc més experiència, no? Una va agafant bagatge a mesura que va fent error, assaig, error, no? I això és així, avui en parlarem molt d'aquest procés, però en tot cas, agrair, no? Agrair al departament, a l'àrea de cultura digital, no? Per la feinada que esteu fent i per també confiar-me, juntament amb tot l'equip d'EmSchools, una mica el liderar, bueno, el portar, no? El moderar aquests webinars. Ja heu vist que hem posat un títol que és un repte, no? Desdibuixant les parets de l'aula, se'n parla molt, no? De desfragmentitzar, ja fa temps, això no és nou, és un repte, no? Vam dir, mira, no ens hi posem per poc i anem a posar un bon títol i certament, no? És un moment, i ara ho hem notat més que mai, on no podem sortir de l'aula com voldríem i, per tant, hem entès que hi ha altres experiències, altres vivències i altres aprenentatges que han d'entrar a les aules, no? I veurem una mica el com. Per tant, gràcies i gràcies també als que a cada webinar, que després ja aniré introduint avui mica a mica, ens acompanyaran perquè des de la seva trajectòria, des del seu punt de vista, des de la seva visió, ens ajudaran a enriquir tot el nostre procés que hem de fer des de les aules. I gràcies als que esteu des de casa, des de les escoles, no? Perquè són dies de molta feina per tots els docents i anem empalmant d'una cosa a l'altra i diu molt, no?, de tot el col·lectiu el voler seguir endavant, avançant, per anar canviant totes les nostres metodologies a les aules. Llavors, a veure, una mica, què és el que farem, no? Doncs, veieu, aquesta primera sessió, començarem, n'hem dit, metodologies actives i tecnologies digitals a l'aula. Què volem fer a cada webinar? Doncs donar-vos diferents recursos i diferents visions. Avui, la visió serà des del Marc Beltran, no? I que ja coneixeu des de la xarxa de competències i que després introduiré, la Clara Prades de suport i atenció a la comunitat educativa, la vivència de dos mestres també experts en la plataforma del Mobile History Map i la tecnologia educativa a l'aula, que són la Joana i en Pere de Badalona-Ripoll, i tenim una sorpresa que, com no pot ser d'altra manera, i és la visió d'un alumne.
Què farem a cada webinar? Doncs jo faré una petita introducció al tema, sobretot perquè és com convidar a la reflexió, a pensar, no? A parlar-ne entre tots. No hi ha solucions màgiques, però sí que hi ha petits passets que a tots i a totes ens poden obrir la mirada, ens poden obrir una mica a noves maneres de fer i entendre el que fem a dintre les aules. I, per tant, el cicle sempre serà una primera introducció, hi haurà la visió d'experts doncs, en diferents sectors que donaran la seva visió i sí que deixarem una part final doncs, que podeu intervenir o fer la roda de preguntes o el que vosaltres considereu. Ja heu vist que avui, en aquest primer webinar, ja hi ha diferents, no? Diferents visions, això que dèiem al principi. Per què? Doncs perquè si estem demanant que des de dintre les aules hem de pensar en desfragmentitzar i en obrir aquestes parets de l'aula, hem de pensar que nosaltres també hem de fer això, no? Hem de portar diferents mirades i crear una confluència entre tot allò que fem. Per tant, som-hi. Mireu, com no podria ser d'altra manera, si no tinguéssim el temps que tenim i no fóssim els que fóssim, jo vull donar veu a tots els que avui hi són, això ho podríem fer d'una manera interactiva, no? I perquè participéssiu. Però jo us convido ara a memoritzar aquest primer quadre que aquí us projecto, que molts reconeixereu, no? Que és un dels tests que forma part del procés, no? Que nosaltres diem als alumnes que han de formar part de l'avaluació formativa. Anem a memoritzar això, aquest test, i si vosaltres avui us digués, a veure, què en sabeu de la plataforma del Mobile History Map i dels continguts que podem penjar en aquesta plataforma? No en sabeu res, us sona, ho sabeu o ho sabeu i ho podríeu explicar. Què en sabeu dels imprescindibles o quines coses ens poden ajudar a fer un bon treball per projectes, que no un bon projecte, un bon treball per projectes a l'aula? Què en sabeu de la proposta de servei comunitari i què en podríeu dir de com fer un bon projecte a la plataforma del Mobile History Map? Aquí, ara, diria aquell moment en què diem si tots poseu la creu en l'OCE i ho podria explicar, hauríem de dir, doncs, ben, moltes gràcies, això és tot en aquest primer webinar, no? La pregunta és, per què, no, això? Doncs, fixeu-vos, segurament, si ara jo us demanés sabeu de què parlarem avui en aquest webinar? Doncs probablement, mirant en els aspectes que hem posat en el test, diríeu, doncs sí, no? Segurament ens explicaran això. És fet així ràpid perquè en tingueu una idea, però que difícil, si no, parlar d'autoregulació, que avui en parlarem, parlar de compartir criteris d'avaluació, parlar de compartir objectius d'aprenentatge amb els alumnes, si no comencem, no?, d'alguna manera. I, per tant, què en sabeu vosaltres de tot això? Per tant, ja podeu fer-vos una idea de per on anirà els trets d'aquest inici. Mireu, parlarem primer de la plataforma del Mobile History Map. I us heu d'imaginar un mapa així. Ens imaginem un mapa que segurament podem dir, bueno, això és com el Google Maps, no ben bé, però sí que una mica en la filosofia. I ens imaginem un mapa d'aquesta tipologia i aquí ens imaginem doncs, que hi ha diferents punts geolocalitzats. La plataforma de Mobile History Map és una plataforma així. Ens ofereix un mapa de tot el nostre territori i ofereix que hi hagi diferents punts de geolocalització, diferents punts on nosaltres podem generar contingut. Aquí, doncs bé, tenim un ThinkLink, no? Que sabeu que és una de les aplicacions per fer imatges interactives i això és una imatge interactiva d'una captura del Mobile History Map. Imaginem-nos un primer punt, no? Jo dic, molt bé, què és el Mobile History Map? Doncs és una plataforma d'accés públic amb diferents escenaris. Cada escenari té diferents punts, com ara aquest mapa que ara estem mirant. I què passa amb aquest escenari? Doncs que podem fer visible i podem compartir el treball que hem fet a l'aula. És a dir, jo ara he clicat i m'ha sortit un contingut, no? De manera molt senzilla, però què permet, no, aquesta plataforma? Què hi podem fer? Doncs mireu, tenim accés a continguts de diferent tipologia. Podeu escoltar àudios, podem visualitzar fotos inèdites, vídeos, elements en tres dimensions, elements 3D. Tenim, a més, accés a més informació sobre aquell punt geolocalitzat. Poden enllaçar altres enllaços, altres espais webs que ja hagin creat. I fins i tot podem jugar amb jocs de preguntes i escenaris amb rànquing. Per tant, tenim accés a diferents continguts. D'on surt tot això?
Doncs és fruit d'un treball col·laboratiu a l'aula, a l'escola, al poble, a la ciutat o entre altres centres. I aquesta és part de la riquesa de la plataforma. Podem fer un treball d'un mateix àmbit o de diferents àmbits. I és un treball que es fa a l'aula, però que està inevitablement connectat en el món. Des del punt que nosaltres geolocalitzem aquest contingut i el donem, el regalem a la societat, no? Perquè des d'una al baixi és un contingut que des de les aules es regala. Per tant, ens imaginem una mica què és aquest panorama. Bé, per tant, són continguts inèdits, fruit de la recerca i d'un treball col·laboratiu a l'aula. Clar, el primer que ens hem de plantejar quan treballem per projectes, i això sortirà, o qualsevol cosa que fem a l'aula, és per a què? Quines capacitats nosaltres volem desenvolupar en els nostres alumnes, no? Què facilita aquesta plataforma? Mireu, generar continguts, les aules com a generadores de coneixement, el treball col·laboratiu i cooperatiu, no? Tota la part de cultura de competència digital en el docent i en l'alumne, no? Aquí hem posat les TIC, les TAC, les TEP, no? Podem dir-ne com vulguem, però sí que és pensar diferents eines per diferents finalitats. Impulsa que utilitzem doncs, metodologies actives d'aprenentatge per tal de desenvolupar competències en els alumnes i, sobretot, molt important, la connexió, no? La interacció amb l'entorn com a aules connectades, aules obertes a l'entorn. Ens ho imaginem, bé, ja tindreu temps, no? Us convido a passejar-vos per la plataforma, però ens ho imaginem, doncs, per exemple, no? Un dels bons projectes que hi ha a l'Stolperstein, no? 27 llambordes geolocalitzades, creades doncs, per l'artista alemany Gunther Demnig, que des d'una aula d'un institut, no? es varen geolocalitzar, no? Des de l'Institut Agustí Serra i Fontanet. Ens imaginem treballar des de l'àmbit social tot això i que això acabi així. No? Jo em passejo per un carrer i en aquell cas amb l'aplicació del mòbil puc tenir accés a la llamborda. De Cala en Cala és un dels projectes del nostre centre, de Prats de la Carrera, i en aquest cas doncs, vam geolocalitzar les cales i a cada cala hi havia un àmbit de treball, no? L'àmbit de la biodiversitat, l'àmbit social, vam treballar les barraques de pescadors, és a dir, hi ha diferents possibilitats. O un, aquest, no? Adona't, no? Per visibilitzar la participació de la dona en l'associacionisme de la ciutat, en aquest cas de Mollerussa. No? Fixeu-vos, doncs, era un escenari que avui potser l'havíem d'esmentar. Ens ho imaginem encara més, doncs imagineu-vos que a l'aula fem qualsevol tipus de projecte d'àmbit, no? Un petit projecte que és d'un àmbit específic o eixamplem un projecte que compartim amb més centres. No? Nosaltres, jo en aquest cas estic a Palafrugell, puc treballar la biodiversitat d'un lloc específic, però hi ha un centre de muntanya, hi ha un centre urbà que està treballant la biodiversitat també. Per tant, junts podem aportar diferents tipus de contingut. Un projecte de diferents etapes, primària i secundària, que es pot compartir. Un projecte de la Padrinem, no? També aquells que de vosaltres que esteu fent ja el projecte de la Padrinem, pot acabar, no?, donant-li una mica més de volta amb una plataforma com aquesta. Però, esclar, abans de tot això, què? Seria terrible que comencéssim pel final, no? I comencéssim a dir, ja veureu, no? Els alumnes s'ho passen molt bé, als alumnes els agrada molt treballar en la plataforma, incentiva, és cert, tot un seguit de possibilitats i de capacitats, però no podem anar a la plataforma en si per la plataforma i pensar que la tecnologia és el principi. En tot cas, pensem que és el producte final de tot un procés, no? I tot aquest procés comença en algun moment que depèn molt de moltes coses. Clar, el primer que diem és va de treball per projectes. Clar, el treball per projectes, suposo que el company, no, Marc, en parlarà també una mica, depèn molt de la maduresa que un tingui, igual que parlem de la diferent maduresa digital que poden tenir els alumnes, els centres i les famílies, de la maduresa que un tingui en el treball per projectes. Són passets mica a mica, no? Difícilment començarem de zero i anirem al graó de dalt de tot. I vol la confluència d'un piló de coses, no? La confluència de la visió de la direcció del centre, vol la confluència de l'equip docent, la confluència doncs, dels alumnes, també de les famílies. Per tant, és un passet, no? Però avui parlarem d'això, bàsicament, de que darrere hi ha també un bon treball per projectes. Intentarem obrir una mica la finestra perquè entri algun aire renovat i pensar doncs, què podeu fer una mica diferent des de casa. Segurament, aquí no sé si som molta gent, no? Però
tots els que érem al principi som i són més de centenar i 150 o 180. Si diguéssim ara, va, fem una definició de treball per projectes, no m'equivocaria si n'hi hauria moltes. Per tant, segurament el que el primer hauríem de fer és posar-nos d'acord. Per posar-nos d'acord, jo avui us compartiré algunes idees, no? Són fruit del que us dèiem al principi, de l'experiència i del bagatge d'allò que ens ha funcionat, no? I que l'aula doncs, dona rendiment en els alumnes, en les famílies, en l'entorn i sobretot en l'aprenentatge. Però no vol dir que hi pugui haver alguna cosa, no? Que algú digui, doncs, bueno, nosaltres ho veiem un pèl diferent, d'aquí ve el compartir la reflexió. A mi m'agrada molt citar Giorgio Lucas, aquí en l'enllaç a la pàgina web, no? d'Edutopia, on ell va, jo vaig llegir fa temps en aquesta cita, no? On què és el treball per projectes i jo me quedaria bàsicament amb quatre conceptes. Fixeu-vos, cooperació, és a dir, equips treballant, cooperant a dins de l'aula i també fora de l'aula. Em quedo amb el concepte d'avaluació, que hi ha de ser sí o sí, des de bon principi, és a dir, són maneres més àmplies, noves mirades de veure l'avaluació. Em quedo amb la connexió, connectar, ell deia connectar els nens amb els experts. Sí, connectar coneixement, connectar les aules amb l'entorn, va de connectar i va també, com no pot ser d'altra manera, d'entorns digitals. No podem pensar, igual que dèiem, no podem deixar l'avaluació des de bon principi, ha de ser un pilar, no podem deixar la competència digital i el procés de digitalització també de tot el que fem a les aules. Per tant, quatre pilars, no? El que dèiem de cooperar, avaluar, connectar i entorns digitals. Intento resumir aquí quatre conceptes que a mi em semblen molt bàsics, molt interessants i com a punt de partida de les aules d'avui en dia. I és el de connexió, el de digitalització, que dèiem abans, el de cooperació, però també el d'autoregulació. Fixeu-vos, connexió. No? Hem de pensar que hem de connectar coneixements, hem de connectar sabers i hem de connectar els àmbits. Ells han de veure que el que estan fent a matemàtiques els hi servirà per programar com fan pensament computacional o quan han de fer robòtica. Hem de connectar l'escola amb la vida. Probablement els interessa molt més perquè les platges, no? Jo que estic a Palafrugell, perquè les platges hi ha més plàstics que pensar en l'Antàrtida, que també hi hem de pensar, però que els queda molt més lluny. O potser els interessa més perquè se'ls acaba la bateria del mòbil que estudiar segons quin paràmetre, no? De física. I hem de connectar els alumnes amb l'aprenentatge. Els alumnes han de veure que l'aprenentatge és interessant i que l'aprenentatge és necessari per l'èxit a la vida. No l'aprenentatge per passar exàmens. La motivació no ha de ser per passar exàmens, sinó que la motivació ha de ser per aprendre. I aquí tenim també encara des de les aules molt a fer. No? El procés de digitalització. La tecnologia ha de ser inclusiva. Ha de poder accedir tots i totes. Per tant, hem de pensar en activitats diferents per a diferents alumnes, per a diferents capacitats, per a diferents habilitats i per a diferents tarannars. Ha de ser pedagògica, el per a què, diferents eines per a diferents finalitats. Ha de ser transversal, no s'hi val, ja ho farà el de robòtica, sinó pensar que des de diferents àrees, des de diferents àmbits, podem anar posant el nostre graonet a l'àmbit de competència digital. Hem de pensar en cooperació des de les aules, del jo al nosaltres, en nosaltres en majúscula, de l'entorn, de la societat i de la comunitat. De l'aula en aquest entorn, no? Que l'aula es connecti amb la cultura, amb l'art, amb entitats, amb institucions, que ja fa molt temps que porten trajectòria, que hi poden donar l'expertesa, no? Moltes vegades millor que els docents, que hi ha un moment en què sempre ens quedem limitats, i això és així, no? Per coneixement. I cooperar, i hi ha el concepte també de motivació i de necessitat, no? De veure que hi ha unes necessitats abans, a vegades no arribi sempre la motivació, no? Hi ha coses que són necessàries, que les hem de fer per poder arribar a. I hem inclòs aquí també el concepte d'autoregulació a molts nivells, no? De l'aprenentatge, han d'anar-se autoregulant, d'aquí ve que han d'anar introduint eines i han d'anar canviant el concepte d'avaluació. Autoregulació dels temps, també a l'aula, també a l'aula d'autoregular-se, què dediquen a una cosa, què dediquen a l'altra, perquè al cap i a la fi, a la vida, també necessitaran aquesta autoregulació. I tot el tema de gestió emocional, no entès com a educació emocional, que és bàsic, perquè hi entra. Hi ha qui diu, no saben treballar en equip, evidentment que no. És a l'escola on han d'aprendre a ensenyar en equip i entren moltes dinàmiques i entren moltes dimensions
que fan això, no? Que necessiten una bona gestió. Més que l'educació emocional en si, jo avui no en parlaré, no en soc experta, he tingut la sort, no?, de, si, doncs, de créixer i al costat de l'Eva Bach, amb qui hem fet projectes i amb qui ella n'he après molt i m'ha anat molt bé a l'aula, no? Però sí que és important treballar l'emoció per aprendre i l'emoció per allò que els ensenyem. I aquesta emoció és clau per tot allò que dèiem abans, no? També per la motivació. Hem de pensar que allò que fem a les aules ha de tenir en compte totes les dimensions del nen i nena, del noi i noia, no només la dimensió acadèmica. Hem d'estar preparats per fer-ho en entorns d'aprenentatge sincrònics i asincrònics, i això ho hem vist. A vegades diem, oh, jo estava fent això, però ho he d'aturar ara. No, hem de pensar que hi ha coses que sí que no les podem fer igual, la presència i el vincle ens ho han dit en els docents, però hi ha coses, projectes com aquests, que ara avui us presentarem, que es poden dur a terme, de fet, a nosaltres ens va passar, els poden continuar quan estan a casa, no? I poden anar treballant de manera col·laborativa gràcies a aplicar aquesta tecnologia educativa per diferents finalitats. I hem de pensar que allò que fem a les aules, sí o sí, és molt necessari que tingui a veure amb la transformació ecosocial. Hem de començar a transformar el món des de les aules. Per tant, aquestes tres dimensions de l'aprenent hi han de ser sempre presents, no? La personal, la social i l'acadèmica. I aquí podríem jugar i estar parlant molta estona, no? Perquè tot això seria movible, no? Pensem en l'aprenentatge significatiu, no? Diu l'Héctor Ruiz, qualsevol experiència que dissenyi el docent que tingui a veure amb un aprenentatge actiu, una metodologia activa, ha de tenir en compte la reflexió, no? Ha de fomentar la reflexió de l'alumne. Per això és molt important totes aquestes altres dimensions. La pràctica, l'entrenament, a vegades un es pensa, no, és que treballar per projectes és com xau-xau, no? Vinga, tips. No, no, també és assaig-error i també és veure que hi ha unes coses que s'han de practicar per arribar a l'excel·lència. I la xarxa de coneixements, no? La importància de que el que en una àrea sé ho puc aplicar en una altra. O la creativitat. La creativitat ha de fluir, jo he de conèixer tot un seguit de coses si vull crear una cosa nova. Per tant, tot això és molt important. Tota aquesta dimensió personal que dèiem, que hi entraria l'autoregulació, la gestió de l'error, l'emoció, no? L'avaluació formadora i, evidentment, la social. L'alumne és amb l'equip, és amb el docent, és amb la comunitat i és amb l'entorn. I aquestes tres dimensions no les podem separar. Per tant, quan fem el treball a l'aula i quan fem el treball per projectes, totes aquestes dimensions interactuen inevitablement. I, per tant, haurem de pensar en dinàmiques que facin la gestió social, en dinàmiques que ajudin a regular l'alumne a nivell personal i en dinàmiques també que ens ajudin a analitzar, a recollir dades de la part més acadèmica. I us vaig a fer una pregunta, no? Abans no comencem. Mireu, us sona? Per practicar a casa anem a fer tres situacions hipotètiques, no? Per practicar a casa avui fareu una presentació pel proper dia i la presentareu als vostres companys. O per practicar en fareu un pòster, en fareu un vídeo. Opció B. Treballarem les Smart Cities i farem una maqueta, unes lectures, imprimirem a l'impressora 3D, farem fulletons en anglès, farem una cançó, farem. Opció C. Ara que ja hem acabat i ara que jo ja us he explicat tota la unitat i suposadament vosaltres heu après els conceptes que jo pensava que aprendríeu, em fareu una infografia o un vídeo o un pòster o un podcast o un resum o. Us sona? Ara podríem dir, no? N'hem fet algun d'aquests? No és que estigui malament, ni molt menys. Abans ja hem començat que tot això és un projecte. Però estem aquí i venim d'això, no? Venim de el que la gent del Bach Institute for Education, que aquí cito, doncs a mi em va fer pensar molt la primera vegada que fa temps ho vaig llegir, no? Per quin plat us inclineu? Feu projectes d'acompanyament? Mireu, practiqueu i feu una presentació d'això que us he explicat avui a l'aula i el proper dia doncs ho expliqueu. Fem projectes self-service, anem a posar un tema i vinga, anem a posar les maquetes, les impressions 3D, les redaccions, el de música, que busqui una cançoneta, el de tecno. Anem a fer projectes de postres. Jo he acabat d'explicar, és igual, qualsevol concepte, i vosaltres me'n fareu una infografia. Me'n fareu un vídeo, me'n fareu un resum. Clar, venim d'aquí. Venim del que diem projectes o del que pensem projectes. I el que nosaltres us plantegem és pujar un graó, anar una mica més a fons i pensar en el treball per projectes. Aleshores, què? No? Aquest treball per projectes, què ha de tenir en compte? Mireu, us hem posat alguns dels imprescindibles diferents llibres, no? Diferents fonts
diferents persones, no?, que tenen ja trajectòria i bagatge en treball per projectes, en podrien dir de diferents. Us hem posat els que, en aquest cas, a nosaltres, no?, ens són útils i a mi personalment, no? Un projecte que ha de tenir, doncs mireu, parlem de repte, parlem d'investigació, parlem d'autenticitat, que sigui una experiència autèntica a l'aula, parlem de la gestió de l'alumne, de la gestió de l'equip, parlem de la gestió també de les tasques, parlem de que un projecte ha de tenir competències, ha de desenvolupar competències i habilitats d'un pensament ja superior, avaluo, analitzo, dissenyo, creo, no només memoritzo i reprodueixo. Hem de parlar de la participació de l'alumne, de la metacognició, d'aquest ajudar a reflexionar, a pensar sobre el propi procés d'aprenentatge i del producte final. Per tant, en aquesta teranyina, dir-vos que aquestes làmines en PDF estaran penjades i, per tant, hi podreu accedir. Tots aquests aspectes ens poden ajudar a donar pistes de quins paràmetres poden ser bons, poden ser claus per un bon treball per projectes. I entro només molt a poc pel temps i perquè llavors podreu accedir, no?, en aquests materials. Fixeu-vos, dèiem un repte, una investigació. Abans dèiem, fem un tema i anem a posar tot del tema, no? Això ens morirem, els docents no podem donar per això, no? Hem de pensar que la investigació és un procés d'indagació que pot tenir diferents itineraris a l'aula en funció del que ells hagin anat aportant. Pensem que el nostre tema es pot convertir en un repte, en una pregunta. Pensem en que sigui una experiència autèntica, la dona al context. Els exemples que abans us deia del Mobile History Map i que podeu accedir-hi des de M'Schools són, treballen amb el context real, a les llambordes, a les cales, als carrers amb nom de dona. Per tant, és un context molt proper o donen resposta a les necessitats reals. També la tipologia d'activitats que nosaltres dissenyem poden ser més autèntiques o menys. Pensem en el producte final, no?, que respon a la necessitat del treball que nosaltres estem fent a l'aula. Ajudem els alumnes a fer diferents productes. Un dia està molt bé que facin maquetes, un altre dia poden fer escultures amb dimensions 2D, un altre dia amb 3D a la impressora, una altra vegada han de fer una bona comunicació. Diferents productes ajuden a l'aprenentatge. I pensem també en fer públic a l'audiència aquest producte. Per tant, en aquest sentit, la plataforma del Mobile History Map és perfecta, no? Pensem en la participació de l'alumne. Donem veu als alumnes a les diferents fases? Generem converses? Pensem en el que dèiem, en les competències i habilitats de pensament superior. He posat aquí la piràmide de Bloom, no? No només memoritzen i recorden i apliquen, sinó que anem pujant els graonets, no? Dissenyen, construeixen, argumenten, valoren, contrasten, experimenten, proven, no? Això és perfecte, és la metodologia perfecta, no?, el treball per projectes. Pensem en la metacognició. Oferim espais per pensar sobre el que estem fent i el que estem aprenent, no? Aquí hem posat una làmina, per exemple, d'una rutina de pensament, no? Veig, penso, em pregunto. Parlàvem també de la gestió de l'alumne i la gestió de l'equip. Hem de fer un seguiment individual i un seguiment de l'equip. Per tant, veureu que les tasques n'hi haurà d'individuals i col·lectives. No tot s'ha de fer en equip. Per tant, nosaltres hem de recollir dades de tots i totes i tots i totes són diferents i tenen possibilitats diferents i ritmes d'aprenentatge diferents. Pensem en tasques per rols en el treball cooperatiu. Pensem també des de bon principi en el que dèiem amb eines, instruments que ens ajudin i ajudin a l'alumne en el procés d'avaluació formativa i formadora. Aquí hem posat, per exemple, una de les metodologies que emprem, que és l'Scrum a l'aula, no?, que ells es van autorregulant amb el que els queda per fer, el que està fet, el que està revisat. I pensem en la gestió de tasques, que hi hagi tasques individuals, tasques col·lectives, que hi hagi tasques de diferent tipologia, perquè hi ha nens amb diferents capacitats, diferents habilitats i diferents ritmes. I pensem, per tant, en tasques de diferent graduació. Una mica aquests, doncs, són dins aquesta teranyina que després podeu pair a poc, no?, aquests reptes que us hem anat posant i que, com dèiem, us deixarem a les làmines. I pas a pas, doncs, bueno, podríem començar. Per on comencem el projecte? Doncs mireu, comencem per una primera fase, que és d'introducció del projecte. Comencem amb l'esdeveniment d'entrada, amb el repte, amb les primeres converses, no? I l'alumne sap d'entrada tot el que aprendrà, no?, el que li cal saber i el que necessita saber, hem de generar també necessitat.
Anem avançant en les fases, la fase 2 i la fase 3, les grans fases on el docent procura els recursos, d'on s'alimentaran a l'aula, dels experts de fora, d'altres institucions que vindran, de recursos que jo els hi penjaré, no?, a l'entorn en què nosaltres habitualment treballem. I, per tant, ells saben d'on aprenen, com saben que aprenen també i quines són les seves tasques. I al final de tot, doncs, la fase de celebració, de presentació de producte i de respostes. I mireu, sobretot, el que per nosaltres és molt important és la preparació, és a dir, hem de preparar els objectius d'aprenentatge en el centre, què volem que aprenguin i com ens presentaran el que els alumnes han après, no? Això és bàsic. Hem de pensar quines competències i quins continguts volem desenvolupar, en quin context treballarem i com ho seqüenciarem. Per això, no s'hi val a dir, avui farem el projecte, no? És una maduresa, en Marc segurament també us ho podrà explicar. És una maduresa de trajectòria del centre, de l'equip, també dels alumnes, però sí que hi ha uns passos que hem pensat, doncs, que avui també us compartiríem, malgrat el temps és el que és, no? I mireu, i us deixem també una làmina de com podem començar. Hi ha molts i molts canvas de disseny de projectes. Aquí us en deixarem una, per exemple, que va des del punt de partida, que és a l'entorn de quin tema. Jo vull treballar el que dèiem la biodiversitat, vull treballar des de l'àmbit social, el que dèiem les llambordes, per exemple. Vull treballar les cales, les platges, des de l'àmbit social, des de l'àmbit lingüístic, des de l'àmbit matemàtic. Què vull treballar jo, no? I què vull resoldre? Quina contribució vull fer? I a partir d'aquí anar dissenyant i anar graduant els objectius d'aprenentatge, quin serà el producte final, quins recursos necessitaré, quines col·laboracions a l'aula, com faré la gestió de l'aula i, inevitablement, quan dissenyem un projecte, quan dissenyem una experiència d'aprenentatge a l'aula, hem de pensar en el desplegament de la competència digital. És impensable, perquè si no, és ara els nanos, ja sabeu, ara farem això, ara farem una infografia, ara farem... No, se'ls ha de graduar tot aquest ensenyament. Igual que graduem els objectius d'aprenentatge, hem de graduar els continguts de la competència digital. Què faran a primer, què faran a segon, què faran a tercer, en el cas de secundària, què faran els més petits i en quin moment també introduirem conceptes d'ètica i civisme digital. No? En aquest cas ja ho veureu en propers webinars, quan ataquem ja els temes més de disseny, amb eines tecnològiques, haurem de parlar de com treuen bones imatges, com editen els àudios, quines eines tenen per fer vídeos i, per tant, doncs, des del punt de partida també és important. Per tant, aquests conceptes clau que poden donar un punt de més en el nostre treball per projectes, un disseny que va seqüenciat, que no és des del primer moment i que hem de pensar que ens hi hem de seure amb equip i pensar per on comencem, perquè tot això, doncs, el que dèiem, és un procés, no? I el que nosaltres, en definitiva, volem és el que dèiem al principi. No volem alumnes que es motivin només per passar exàmens, sinó per aprendre. Perquè si una cosa tenim clara és que els nostres alumnes no deixaran mai d'aprendre. Mireu on som nosaltres. I el que els hem d'inculcar és aquest voler aprendre sempre per millorar, no? Com a persones, a nivell personal i a nivell social i a nivell acadèmic. Hem de fer que les aules siguin espais de recerca i vincle amb la comunitat. Hem de buscar aquestes metodologies, perquè no és fàcil si només fem el cicle. Jo explico, l'alumne practica, llavors ho reprodueix. Explico, aplica, reprodueix. Si no sortim d'aquest cicle, és molt difícil fer aquesta transformació que ara avui dèiem, no? I hem de pensar en incorporar la tecnologia com a eina vehiculadora, no com a finalitat. Sobretot, que amb allò que fem hem de poder fer un món millor i hem de poder fer i ser, doncs, millors persones. I d'això es tracta amb l'aprenentatge. Jo volia fer aquesta petita introducció, que és petita però és gran. Sé que hi ha molt de concepte per començar a pensar i introduir el tema del treball per projectes, perquè aquest és l'objectiu d'aquest primer webinar, és el treball per projectes i, per tant, aquestes metodologies actives. I en el proper webinar ho reprendrem amb la gestió de l'avaluació, amb la gestió de l'avaluació formativa i formadora, amb la gestió de dels rols, dinàmiques de feedback, dinàmiques, doncs, de gestió de l'equip i la gestió de tasques. I, per tant, en el tercer ja anirem a la tècnica, tot això que dèiem de competència digital, com poden fer bons àudios, bons vídeos, com poden pujar materials. I avui el que volíem era conversar sobre això, una mica per començar. Per acabar amb el Mobile History Map, hem de començar per algun lloc i hem de començar per aquí, per metodologies a l'aula que siguin actives, que siguin significatives i que ens ajudin a desplegar tot això. I reprendrà
la conversa, la meva presentació fins ara, amb Marc Beltran, no? Com no podia ser d'altra manera que parlant de treball per projectes no parléssim amb algú de la xarxa de competències, no? Sabeu que en Marc Beltran està al Departament d'Educació, la xarxa de competències, a servei del currículum. La xarxa de competències ha fet un gran recorregut, una gran trajectòria. Aquí hi ha molts docents que en formeu part i que heu fet un gran camí creixent, no? amb tots aquests aspectes que ara dèiem, a la xarxa, i que té molta trajectòria, molt de bagatge. Li hem demanat que pugui col·laborar avui amb aquest webinar, potser ampliant, no? Oferim-vos també una nova mirada, nous materials, no? A vosaltres. Marc, jo et demanaria, vosaltres, o sigui, un mestre, pensem avui un mestre, no? Tenim podem tenir dos perfils, un mestre que no té trajectòria, en un centre que no té trajectòria de treball per projectes, que diu, uf, jo tot això, per on començo, com podem fer-ho? O igualment algú que diu, no, jo és que tot això ja ho tinc, ja he fet molt recorregut, no? Què li podríem dir, no? D'on podria veure, d'on podria extreure, d'on podria aprendre? Bona tarda, Montse. Doncs hem intentat donar alguna resposta sobre el repte que ens planteges. Primer de tot, deixa'm agrair, en nom de tot l'equip de coordinació de lo que és la xarxa de competències bàsiques, el fet de que heu pensat que podem aportar-vos doncs, aspectes per anar avançant amb aquest nostre repte diari que tenim realment doncs, de afavorir i aconseguir que tots els alumnes, tots, doncs, en majúscules, aprenguin més i millor, no? I amb el que tu ens estàs plantejant, no? I, doncs, en aquesta primera part, doncs, jo penso que has posat el focus en alguns dels principals o aspectes clau del que hem d'anar aprenent, en el nostre desenvolupament professional docent, per anar aprofundint i anar millorant la nostra tasca. És un no parar, això. Sí, i aquí, doncs mira, agafant el títol, no, d'aquest conjunt de webinars, desdibuixant les parets de l'aula, penso que tots tenim clar que l'educació, o sigui, l'aprenentatge es du a terme molt més enllà del que són les parets de l'aula. L'educació és una experiència de vida i no és només una experiència preparada per la vida. Les nostres propostes, hem de fer propostes que connectin amb aquesta vida. I aquí sí que és veritat que vas entrar en compte, no?, amb el fet de caure i evitar la pedagogia del com o sí. Com o sí apoderem l'alumne, li deixem espais de construcció. No, clarament, si el que volem és que l'alumne sigui el protagonista, hem de facilitar que ell sigui autor i constructor d'aquests aprenentatges, que pugui prendre decisions, que tingui autonomia per poder fer el seu recorregut, que tingui espais per decidir. I que aquí, doncs, clarament, ens tinguin nosaltres acompanyant aquest procés, on hi hauran algunes encerts i hi hauran també errors, però d'aquests errors en fluiran aprenentatges. I el que nosaltres hem de facilitar són realment oportunitats de creixement, d'acompanyament, d'enriquiment, estratègies que realment afavoreixin doncs, anar-los superant i anar-los estirant cap a aprenentatges doncs, cada cop més valuosos, significatius i amb sentit. I realment també, una altra cosa que també per començar també voldria doncs, comentar, el fet de, anem en compte en quedar-nos en el que són els canvis superficials. Amb el que estem plantejant no estem parlant d'una moda, ni estem parlant de que, diguéssim, dels grans reptes que té l'educació es puguin solucionar amb respostes simples. Realment, no canviant els mobles o canviant aspectes superficials, si no canviem el rerefons de les nostres pràctiques, del que proposem i del paper del propi alumne, doncs no estarem canviant res, no? En aquest sentit, aquí podeu veure, us podran mostrar el que nosaltres, conjuntament, a les xarxes de competències bàsiques, conjuntament amb els centres amb els que hem pogut fer tot un recorregut al voltant del tractament globalitzat dels continguts, treball per projectes, doncs hem anat aprenent durant aquests anys. Deixa'm parafrasejar el Fernando Trujillo, que vam tindre la sort de que ens acompanyés en la 16a jornada anual de la xarxa de competències bàsiques l'any 2018, que ens deia: les propostes d'aprenentatge que fem als estudiants els permeten donar sentit a la realitat? Entendre-la? Actuar en ella? És un dels reptes
que tenim per davant si realment el que volem és que el sigui el propi alumne, no? El que en sigui el protagonista i el que sigui el que realment pugui entendre el món amb el que viu, pugui transformar aquest món en el que vivim. I són reptes que no venen d'ara. Si us fixeu, aquest és l'apartat de treball per projectes que tenim a l'XTEC. Tot el que comentaré és públic i teniu accés. Aquí tenim un recull d'alguns dels materials que hem anat generant conjuntament, el que us deia, amb els diferents centres, amb el que hem anat pilotant propostes i millorant el que nosaltres, la documentació que tenim i demés, les orientacions. A Destacats mateix podeu veure el treball, un article sobre el treball per projectes explicat per un mestre dels anys 30. Un mestre que ja es plantejava aquests reptes que ens comentava abans la Montse. Un mestre que ja tenia com a referent a Kilpatrick, que llegia, que es documentava, que aplicava a l'aula tot això. I penseu que, a més, amb unes condicions doncs, que no eren gens fàcils. El número d'alumne, la situació i de més. Un context també en què era tot un repte. Però aquests plantejaments que estem nosaltres ara mateix doncs, treballant, intentant aprofundir, intentar avançar, ja eren un repte des de fa molts anys i el que hem de fer és com podem tots nosaltres deixar que la vida entri al centre, que el centre s'obri a l'entorn. En definitiva, la nostra fita ha de ser construir projectes de vida de centre, que tinguin sentit pels nois i per les noies, infants, adolescents, per nosaltres, per la comunitat i per la societat en general. I que ens permeti, doncs, de mica en mica, doncs, anar fent també un món millor, per què no? Mireu, també m'agrada la frase de Ferdinand de Ligny, que parla o concep l'educador com un creador de circumstàncies, no? Què és per cadascú de nosaltres aprenentatge amb sentit? Com concretem el que és? Amb què ho vinculem? Amb què ho relacionem, no? Amb què ho fonamentem? I aquí penso que és clau el fet d'ajudar els nostres alumnes a aprendre per interpretar el món, a aprendre a interpretar-nos a nosaltres mateixos i les nostres relacions amb els altres. I una mica us dic, aquest recull que trobareu de diferents espais i documents i vídeos i demés, el que us pot ajudar és a seguir aprofundint amb tot aquest seguit de diferents metodologies que promouen enfocaments globalitzats. Digue-li el treball per projectes, l'ABP, projectes d'aprenentatge servei, com per exemple també després la Clara Prades ens aprofundirà sobre el servei comunitari. Realment penso que per un equip docent o un mestre que vulgui aprofundir, aquí trobarà diferents elements que li afavoriran la reflexió pedagògica al voltant del que és el treball globalitzat per aprofundir en maneres de dur-lo a terme. En els primers apartats, els que podem veure en aquests desplegables, sobretot ens ajudaran o us poden ajudar, tant tingueu ja certes experiències com si us voleu iniciar amb el treball per projectes, doncs a compartir significats sobre el que impliquen les condicions per afavorir i promoure aprenentatges amb sentit, com ens plantejava abans la Montse. També podeu trobar, penso que és un dels apartats en el que trobareu més referents o més elements de reflexió, és el que parla del treball per projectes, aprenentatge autèntic, on tenim el document marc que ens pot ajudar a anar avançant o anar aprofundint en tots aquests aspectes. A part de compartir significats, i aquí sí que és molt enriquidor el poder-ho fer doncs, no únicament com un procés intern individual, sinó en equip i en equip docent, perquè a més afavoreix el fet de donar coherència i cohesió al projecte que tenim de centre, doncs també és el fet de conèixer experiències o revisar-ne de pròpies, perquè a vegades ens pensem que nosaltres no tenim bagatge amb el treball per projectes, potser no en tenim plenament, però potser sí que hem fet aproximacions cap a algun tipus d'aprenentatge interdisciplinar, transdisciplinar, que poden ser aproximacions que a partir d'aquí podem anar convertint cap a aquest treball més globalitzat i amb sentit pels alumnes. També és cert que anem en compte
el treball, de no matar el que seria el potencial del treball per projectes. El treball per projectes o el treball tractament globalitzat dels continguts no és un algoritme que podem aplicar ni és una recepta, que això també és un dels seus punts forts i les seves dificultats o complexitats. Caldrà que clarament ens ajustem i ens adequem en cada cas al context, a les situacions o reptes que vulguem plantejar, als nostres alumnes, a les nostres maneres de fer i tot plegat perquè puguem personalitzar i puguem ajustar a cada situació. Per això no concebem el que és el treball per projectes com quelcom que sigui plenament replicable o un algoritme, una recepta a copiar i a implementar, sinó ha de partir d'aquesta reflexió pedagògica, d'aquest compartir significats, de les experiències pròpies que tenim en cadascú dels nostres centres, perquè és que és veritat, la nostra cultura docent, les nostres creences són molt fortes i cal que dediquem un temps, abans de començar a implementar-los, a compartir què entenem per. A part d'això, en aquest document de treball per projectes d'aprenentatge autèntic també podreu trobar tot un seguit d'orientacions sobre aspectes a tenir en compte a l'hora d'implementar els projectes. Després hi torno amb més detall. I, finalment, trobareu elements per reflexionar quan ja heu dut a terme els projectes que us puguin ajudar a fer propostes de millora. Trobareu també una rúbrica d'autoavaluació docent, no per avaluar l'alumne, sinó com a docents, per plantejar-nos millores o aspectes en què podem aprofundir quan nosaltres duem a terme els projectes. Mireu, aquest apartat que us deia abans d'orientacions dintre d'aquest document en el que ens dona elements per tenir en compte o per poder plantejar-nos a l'hora d'implementar un projecte, us comento alguns dels aspectes que hi podeu trobar. Veureu que, si entreu a dins, per cada un d'aquests aspectes hi trobareu indicadors, que ja són indicadors que ens orientes, que ens donen pistes de cap a on podem orientar o de quina manera podem aprofundir i millorar els nostres projectes. No us plantegeu que per fer-ho bé s'han de complir tots els indicadors. Aquesta no és la idea i, a més, que penso que és impossible. Cada equip docent o cada mestre que vulgui treballar-ho i que vulgui aprofundir-ho, que triï d'aquests diferents àmbits o aspectes que ara us comentaré algun dels indicadors que ja s'hi plantegen i que miri de quina manera, a través d'aquests indicadors i dels referents que apareixen també en el propi document, de com aprofundir-hi i anar-los implementant i millorant. A què estic fent-me referència? De què parlo? Del punt de partida, per exemple, no? De com iniciem el projecte, de les bones preguntes, la definició del repte del producte final, de la gestió de l'aula i la metodologia, la mirada inclusiva, no? Abans ens plantejàvem, i com podeu veure justament en l'últim desplegable que tenim aquí en el nostre apartat, els projectes són una estratègia per afavorir la igualtat d'oportunitats. I aquí podeu trobar referents, per exemple, el d'una jornada que vam fer amb el Xavier Martínez Lorrio, on ens va parlar realment de que la recerca confirma que els projectes afavoreixen a tot l'alumnat, a tots. També, a part de la mirada inclusiva, doncs, la implicació de l'alumne, com implicar-lo realment i quins són els aspectes claus a l'hora, diguéssim, de fomentar aquesta i promoure aquesta implicació. L'organització del professorat. Molts projectes no els fem únicament nosaltres sols, sinó cal una coordinació i tota una organització dels mestres per poder-los dur a terme. El procés d'implementació i la presentació del producte final. L'avaluació, que abans ens deia, no? La importància de l'avaluació, que després hi tornem amb més detall. I altres aspectes, com poden ser doncs, tot el tractament i el desenvolupament i adquisició de competències i aspectes transversal, la participació i implicació de les famílies o agents externs i després també el que és la incorporació de la perspectiva integrada de les arts. Tot això i molt més doncs ho podeu trobar en aquest apartat de treball per projectes aprenentatge autèntic. Pel que fa al punt de partida dels projectes, plantejàvem abans el fet que la implicació és molt important, és un aspecte bàsic, no? I perquè realment aquesta implicació pugui aparèixer, doncs cal que l'alumne pensi que ha de passar alguna cosa interessant, com ens plantejava el Fernando Trujillo en una de les
conferències i jornades que va fer juntament amb nosaltres. I per això cal que l'activitat o el que plantegem nosaltres reuneixi doncs, tres requisits. Un, que ell hi pugui intervenir, l'agència que deia, que se la puguin fer seva, ownership, i a més, que tingui sentit per ell allò que estem plantejant, el que seria el sense making. I aquí podíem parlar després d'altres aspectes relatius a l'autonomia o de més, però sobretot aquests tres aspectes són clau, perquè moltes vegades confonem la implicació de l'alumne amb el que són els seus interessos o fins i tot amb curiositats. I ens quedem en centrar-nos en curiositats, en preguntes simples que de seguida, jo dic preguntes Google o projectes Google, que tu pots cercar la resposta directament al Google i ja tens la resposta. No són preguntes obertes, complexes, o a vegades preguntes que no tenen resposta, que realment són les que són interessants a l'hora de dur a terme un projecte. Aquestes preguntes simples, curtes, que amb una resposta ja tanquem, moltes vegades amb elles s'acaba la curiositat de l'alumne i es tanca. Vale? Com iniciar el projecte? Doncs aquí també, en aquest apartat de punt de partida i aprenentatge en sentit, podeu trobar diferents aspectes que us poden ajudar a reflexionar o a donar pistes de com iniciar els projectes. I un altre tema que comentava abans la Montse, que pensem que és clau i que és un dels reptes que tenim per davant. Els projectes, molts cops, tenen el risc de que ens ho passem molt bé, els alumnes s'ho passen molt bé, a més, es fa amb el grup i tenen un producte final espectacular i, si a més, el compartim amb les famílies de seguida, doncs, ens les guanyem amb el que els hi compartim. Però hi ha hagut aprenentatges profuns amb el que hem treballat? Realment han afavorit doncs, el desenvolupament competencial o aquests aprenentatges amb sentit? Per això també aquí teniu tota una sèrie d'aspectes que, a més, ara estem acabant d'actualitzar amb el treball que vam fer amb els centres el curs passat per justament plantejar-nos objectius que siguin realment objectius valuosos, objectius competencials, que no quedin realment amb quelcom efímer. I aquí el que sí que és claríssim és que els projectes són l'escenari idoni per poder vehicular aprenentatges competencials i aprenentatges doncs, més complexos. Marc, sí. Estaríem escoltant molta estona més, però em sembla que el temps ens mira darrere, sí, perquè tenim la Clara ja esperant i tenim la taula rodona final amb els mestres i l'alumne. Molt bé. Ja doncs mira, acabo simplement. Aquells dubtes que moltes vegades ens comentaves tu mateixa de potenciar la cooperació entre l'alumnat, no? Que no es quedi que és un grup i que no, d'allà no en surt res, cadascú fa la seva guerra pel seu compte, que realment com podem i cal que dediquem espais per ensenyar a cooperar, doncs aquí també trobareu diferents elements que us ajudaran a tenir en compte aspectes claus, que això en vam aprendre conjuntament amb el grup GRAI de l'Autònoma que coordina el David Duran. I l'últim, per ja acabar, el fet de l'avaluació. No? Moltes vegades és tot un repte el dir, que dèiem abans, no? De dir, i com avaluem els projectes quan estem treballant diferents aspectes? Acostuma a haver la confusió, la perversió de pensar que posant una nota final i partir-la en diferents matèries, en percentatges, ja ho tenim. Quan realment el que hem de tenir en compte és si tenim clars els objectius d'aprenentatge que estàvem vehiculant, el que hem de fer és, per cadascun d'aquests objectius, plantejar en quin grau i quin nivell de qualitat ha assolit l'alumne. I, sobretot, pensar, avaluem, qualifiquem al final, si cal, però, sobretot, acompanyem i ajudem a regular l'alumne en tot el procés. I aquí trobareu diferents elements, sobretot basats en la Neus Sant Martí, que us ajudaran a aprofundir en com avaluem aquests projectes, sobretot de forma formativa i formadora. Gràcies. Moltes gràcies, Marc. És tot molt interessant i sabem tots que el treball per projectes és inacabable, no? Podríem començar i seguir i quasi bé cadascun dels materials que en Marc us ha ensenyat o de les diapositives que jo abans projectava seria motiu d'una sola sessió de formació, no? Perquè el que passa és això, no? Que el temps se'ns menja i que tot no hi cap, malauradament, però penso que ens has donat molts de recursos. Jo convido també tots els docents a anar a la pàgina de la xarxa de competències pas a pas, no? Totes aquestes eines i recursos que ens poden ser útils. I nosaltres també, doncs ja sabeu que penjarem totes aquestes làmines que abans hem projectat a l'espai web, no?
perquè on pugueu disposar, imprimiu-vos-els. I en Marc ha dit dues coses, no?, molt interessants també, que això no és nou, eh? Ha citat aquí el Patrick ja de molt abans, per tant, això ja ve de temps enrere i no hem descobert cap novetat, però sí que ens hem adonat que ara no hi ha marxa enrere, no?, i que això ha d'anar avançant. Teníem, jo deia, tallavant en Marc, perquè teníem esperant a la Clara Prades, la Clara Prades del departament, no?, també de servei i suport a la comunitat educativa. I per què li hem dit que avui també ens donés un insight? Clara, hola, bona tarda. Li hem dit que hi fos amb nosaltres perquè, fixeu-vos que al principi, quan us dèiem quin tipus de projectes podeu portar a la plataforma, un d'ells també eren projectes com la Padrinem o projectes inclús que en Marc també els ha citat, no?, d'aprenentatge servei o de servei a la comunitat. Per tant, Clara, vosaltres, al principi, tant en Marc com jo, hem parlat de transformar el món, de la dimensió ecosocial de l'aprenentatge, d'obrir l'escola a la comunitat, de que la comunitat entri a les aules. I jo demanaria, des de la vostra mirada, des del vostre àmbit, des de la vostra secció, com això, no?, un centre que està fent o vol fer una Padrinem, que ja està fent servei comunitari, com li pot ajudar a complementar el tema de del Mobile History Map, des del punt de documentar o quins són els reptes que vosaltres teniu i, per tant, com des de l'aula també podem contribuir a fer aquesta millora. Clara, sí? No sé si la Clara, no sé si sentim a la Clara. Clara, sí. Sí. Estic tenint molt mala connexió, que he canviat de lloc per intentar millorar-ho, de tant en tant una setalla, per tant no sé com anirà, però intentarem tirar-ho endavant. Montse, moltes gràcies per la teva presentació. Des del servei comunitari intentaré també donar una mica de guia al plantejament, a l'aplicació de la localització del Mobile History Map. I ho faré a través de la presentació d'un projecte molt concret que desenvolupa el Departament d'Educació i que és lo comunitari. Si de cas compartim la pantalla. Sí. A veure. El servei comunitari marxa. A veure, és que m'està fallant, eh? Me sentiu? Estic en pantalles que no sé. Bé. Sí, sí, et sentim, Clara, et sentim. Sí, és que quan passo la diapositiva, no em passa la diapositiva. Me l'has de passar tu, Fèlix? No, l'has de passar tu. Tu tens el control de les diapositives. Hauràs de clicar no. en el número de la diapositiva a l'esquerra. Val, ja està. Val, bon, d'acord. D'acord. Bé, mireu, el servei comunitari és una acció curricular, per tant, és una acció obligatòria, que es va desenvolupar per coherència amb el marc normatiu de referència. Com veieu a la diapositiva, en primer lloc, la llei d'educació fa referència a que cal educar els alumnes en la responsabilitat d'exercir la ciutadania activa per mitjà de la participació en els afers de la comunitat. I, a més, també es va plantejar el servei comunitari com a resposta a específicament pel que fa a la decisió de la competència social i ciutadana. Podríem dir que el servei comunitari és un projecte que té les característiques següents. L'objectiu fonamental, com us he comentat, és desenvolupar la competència social i ciutadana de l'alumnat. S'aplica a tercer i a quart d'ESO, segons la necessitat i l'organització del centre, i l'han de fer de manera obligatòria tots els alumnes. Com us he dit, és una acció curricular, per tant, obligatòria. S'estructura en un mínim de 20 hores, de les quals 10 com a mínim també han de ser de servei, i per dur-ho a terme s'utilitza la metodologia d'aprenentatge-servei. La metodologia d'aprenentatge-servei se fonamenta en el treball per projectes i en un sol projecte vincula l'aprenentatge de coneixements, d'habilitats, d'actituds, en l'exercici de la ciutadania, és a dir, en el servei. Entre els agents implicats en el servei comunitari que veiem al gràfic, cal destacar al centre l'alumnat com a protagonista de l'aprenentatge i del foment del canvi social en interacció en agents socials i en les entitats.
Les entitats en el servei comunitari se reconeixen com a agents transformadors, com a agents educatius, que faciliten projectes de desenvolupament comunitari. Tot i que és veritat que hi ha alguns projectes que no requereixen la participació d'una entitat, no són entitats. A banda, docents, tenim l'acompanyament i el suport dels professionals dels serveis educatius, la implicació de l'administració local, tot plegat per a generar un canvi en la cultura educativa que trenca la fragmentació dels aprenentatges en diferents matèries. El document Arc de Servei Comunitari podeu trobar, està posat a l'extec, per tant, no els definiré, simplement penso que l'enunciat ja mos indica més o menys què es tracta en cada un dels àmbits. Si algú té interès en aprofundir una mica més, el document Marc de Servei Comunitari que tenim penjat a la pàgina de l'Extec de Servei Comunitari ho podeu trobar. En aquesta diapositiva he volgut plantejar de quina manera s'implementen el servei comunitari als centres. Mireu, el servei comunitari va començar la seva implementació l'any 2013-14, fent un pilotatge a través d'alguns centres i en 5 anys se van implementant de manera progressiva fins a arribar l'any 2019-2020, que ja va ser l'any passat, caràcter obligatori per a tots els centres. Llavors, en aquests anys d'implementació progressiva, des del departament se va fer una avaluació del procés, com anava, quines característiques tenien els projectes, com s'implementava cada un dels centres. I es va veure que els projectes s'estan desenvolupant bàsicament de dues maneres. Una és que hi ha una matèria que lidera el projecte. Les que apareixen en més freqüència fent aquest lideratge són la religió i l'educació ètico-cívica, la cultura i valors ètics. I el plantejament del projecte per tota aquesta matèria que lidera s'hi afegeixen altres matèries que hi poden aportar algun tipus de competència, de treball, de contingut. Però hi ha una altra manera de plantejar el projecte de servei comunitari, que és tenim una necessitat i per donar-hi resposta s'hi fusionen els aprenentatges de diverses disciplines. Aquí el projecte no és d'una àrea, sinó que és un projecte transversal i transdisciplinar. Cal tenir en compte, i ho vull remarcar, que als centres moltes vegades ja s'estan desenvolupant projectes que poden esdevenir projectes de servei comunitari si es posa èmfasi en el servei a la comunitat i en els valors i actituds pròpies de la competència social i ciutadana. Per tant, moltes vegades no cal començar amb un nou projecte. Per dur a terme el projecte i fer el servei comunitari, determinar un servei socialment necessari. Abans de l'elaboració del projecte, hi ha una prèvia per part dels docents. El docent, abans d'iniciar el servei comunitari, ha d'analitzar el seu grup, ha d'analitzar l'estat de cada membre, ha de reflexionar sobre quina capacitat té el grup com a tal i els individus que el formen per emprendre el servei. Després ja podem posar en acció els alumnes i podem iniciar el treball fent que identifiquen necessitats de l'entorn, que proposen accions de resposta i que, a més, cerquen el partenariat, les entitats que hi puguen estar relacionades per donar-hi resposta. No necessàriament s'ha de partir de la identificació de necessitats per part dels alumnes, sinó que també pot ser que una entitat plantegi una necessitat al centre, plantegi una necessitat als alumnes, els alumnes l'accepten i a partir d'aquí inicien el plantejament, la definició de l'actuació que realitzarà. En les intervencions prèvies s'ha fet molta referència al treball de projectes i el treball competencial que suposen.
Servei comunitari, ja us ho he comentat, és un treball per projectes i, per tant, integra totes les condicions i totes les avantatges i totes les virtuts del treball per projectes. Destaco algunes de les que ja s'han anomenat, però per fer-ne una mica més de reforç, que com que és una acció educativa plenament comercial, obri les portes del centre a fer un aprenentatge significatiu, a abordar problemes reals, no només per a conèixer-los, també per a l'esposa. Se surt de l'aula, s'aprèn una part a l'aula, però també al terreny. I, a més, els alumnes participen de manera activa en la definició dels objectius, el plantejament de les accions, evidentment en el guiatge dels docents, però també en les persones amb les que duen a terme el projecte per part de l'entitat. I és un projecte que té un doble benefici, per als alumnes per una part i per als receptors del servei per una altra. Afavoreix plenament el sentiment de pertinença a la comunitat. Per facilitar la implementació del servei comunitari, des del Departament d'Educació s'han elaborat uns models transferibles que són unes propostes de projecte que contenen totes les activitats ja preparades per aplicar-se, tot i que, evidentment, els docents poden fer totes les modificacions que vulguin i adaptar-ho als seus alumnes i a la seu tarannà. En aquests moments tenim elaborats 25 transferibles dels diferents àmbits que us he comentat en una diapositiva anterior i que els podeu trobar a l'eix text si us interessa. Clara? Hola, Clara. No sé si ens sents perquè ha estat costós, perquè hi havia doncs, talls. No sé si ens sents bé. Sí, ho sent bé. Val. Ja veus que he entrat i això vol dir doncs, que anem tancant aquesta roda, ja? No sé si ja estaves acabant. Ja acabo. Mira, ja acabo. Anava a dir ja, a mode de síntesi, el servei comunitari, com veieu, és una activitat curricular que es realitza al seu quart d'ESO, que dura 20 hores, de les quals 10 han de ser de servei, que utilitza l'aprenentatge servei com a metodologia, que el seu principal objectiu és desenvolupar la competència social i ciutadana, que pot estar ubicat en una matèria o matèries, s'ha d'avaluar i, a més, implica les entitats. I acabo dient que tenim uns reptes de futur. La situació actual de vegades se fa difícil perquè el contacte amb les persones és difícil i s'ha de reduir. I tenim el repte, adaptar-nos a la situació actual i no deixar de fer servei comunitari. Més que mai, ara necessitem fer servei comunitari perquè les necessitats que ja hi havia, ara s'han accentuat i, a més, se n'han sumat altres. Afortunadament, hi ha hagut molts centres que hi han donat resposta. Ja no m'extenc més. Moltes gràcies. Gràcies. Ens semblava també, i per això vam demanar al departament, la col·laboració des de l'àrea no, de servei comunitari, perquè sí que ens semblava doncs, que també per la trajectòria que havíem fet, perquè hi ha molts centres que ho estava implementant, i la Clara ha dit una cosa important. No? Ara, més que mai, necessitem seguir fent servei comunitari. Si feu servei comunitari, també pot ser una manera més d'integrar aquest treball per projectes a l'aula. Potser s'hi pot afegir algun altre àmbit dels que treballem, ja sigui un àmbit sol o un àmbit diferent, no? De diferents matèries, volíem dir, i, per tant, aprofitar per donar més volada en aquest projecte. Ho tenim difícil, és cert, no podem fer les coses que abans fèiem, però abans dèiem que hem de poder treballar també en aquest model i, per tant, potser des de les aules es poden generar coses que arribin a les altres persones i que ajudin en aquesta transformació del món i que acabarem potser també geolocalitzant, perquè que important aquesta bona feina que feu molts centres des de la visió del servei comunitari que es pugui geolocalitzar i que em pugueu deixar petjada, ja sigui des de les necessitats que heu detectat a l'entorn, des de geolocalitzar associacions que treballen per als altres. No? Tot això que esteu fent doncs, pot servir per visibilitzar els vostres projectes. Gràcies, doncs, Prada, i ara, Clara, perdona, i ara tenim doncs, els mestres no? Dels de peu d'aula
i l'alumne. Que difícil, no? Pensar en un webinar, que parlem d'aules, que parlem de treball per projectes, que parlem de donar, no?, significat i donar protagonisme als alumnes i no tenir alumnes. Per tant, avui tenim ja per concloure, no?, de la visió des dels de peu d'aula i hem convidat el Pere Vinyes, coordinador TAC de Badrona Ripoll, a la Joana Morgó, directora d'Infantil i Primària de Badrona Ripoll, perquè són d'un centre amb llarga trajectòria amb el Mobile History Map, amb trajectòria en implementar la tecnologia educativa a l'aula i en què els projectes surtin de l'aula cap a la comunitat i s'han servit del Mobile History Map per donar volada a tot això que fan a les aules. I, per tant, els hem dit que siguin aquí, en aquesta taula rodona final, juntament amb la Blanca, que fa quart de primària. Que també, hola, Blanca, bona tarda. Molt contents que estiguis en aquest webinar, no?, amb nosaltres. I, per tant, jo us demanaria, Pere, Joana, poques preguntes i entrarem ja a la roda final també per donar al públic, no?, els que avui ens escolten, si tenen alguna pregunta, demanar-vos, doncs, per què heu fet servir vosaltres l'EMA-HM, per començar. Molt bé. Primer de tot, gràcies, Montse, per comptar amb nosaltres. Ja saps que ens agrada molt això de compartir projectes amb tu. I també agraïm molt a la Blanca que ens segueixi de casa. Ens hem vist tot el dia i ara encara una mica més. És important per ella avui, això, Moltes gràcies, Blanca. Mira, ens demanaves veure per què ens ha servit a nosaltres l'EMA-HM. Poder fa 7 o 8 anys que el vam conèixer i a partir d'aquí hi hem set molt fidels cada any perquè ens hi hem acostumat, perquè és una eina, un recurs que fem servir moltíssim i li hem anat trobant moltes utilitats. El primer que vam veure era la necessitat que teníem de donar significat en el que estàvem treballant. Quan vam veure que tot el que podíem projectar a l'EMA-HM ho veia tothom i vèiem la reacció de la mainada, això ens va fer doncs, que en fóssim uns devots seguidors. Una cosa tan senzilla com les faltes d'ortografia, per exemple, i aquí has dit des del peu d'aula, doncs, això és impagable perquè quan ells saben que el producte que estan fent, l'escrit que estan elaborant, ho veurà tothom, ho podrà llegir tothom, demanar-los que escriguin sense faltes no és el pesat de turno que ens estan dient això, sinó que per ells allò és molt important. Vam veure que era una manera doncs, de que deixaven de ser el que heu dit consumidors només d'informació, sinó que ells la generen. A vegades venien a casa amb informacions dels avis, dels pares, allò havíem de contrastar, havíem d'assegurar-nos que allò era cert. I sense voler-ho ens vam adonar que treballant amb l'EMA-HM el que ens permetia era fer projectes molt més amplis. O sigui que vam passar de la simple geolocalització, que això va ser la primera cosa que vam, el primer contacte que vam tenir amb ells, a pensar que sempre darrere d'un treball amb la plataforma EMA-HM doncs hi havia d'haver-hi un projecte gran. I aquesta va ser la primera trobada que vam tenir nosaltres amb la plataforma. Ah, perquè en quin moment, no?, podem pensar en aquest entorn? Tu has dit una cosa que és molt important i jo la deia al principi, és el producte final. Allò que hem fet ben fet a l'aula, tots aquests aprenentatges, al final doncs, desenvolupen a la plataforma. Però en quin moment pensem en aquest entorn? No? Potser, Pere? A veure, jo penso que en Marc ja ha fet referència al principi, el producte final jo penso que pot ser un bon punt per orientar els nens cap a allà on han d'anar i cap a perquè ells mateixos dissenyin els seus objectius. Aquesta és la primera, penso, cosa important a l'hora de dissenyar un projecte. Un projecte, per mi, ha de tenir un producte final. A l'hora de posar l'EMA-HM, la plataforma EMA-HM en un projecte, actualment a la nostra escola el podem posar a qualsevol lloc. Des del principi d'un projecte, a l'inici, per començar a introduir amb l'últim que vàrem fer, que va ser arreglar un passeig, vàrem poder geolocalitzar diferents llocs de Ripoll que estaven que no estaven bé i quins podíem arreglar, com pot ser arribar a ser un producte final que pot ser on exposes tot el que has anat trobant a la plataforma i que serveix també com a eina de comunicació amb les famílies. Per tant, és en qualsevol fase del projecte, la plataforma pot ser útil, de la mateixa manera que hi poses el treball cooperatiu o que hi poses qualsevol altra cosa.
enllaço amb el que dius de treball cooperatiu, perquè jo al principi hi havia una diapositiva en el que deia què podem fer l'MKM i què incentiva. Vosaltres, que ja porteu també trajectòria, quines capacitats, quines habilitats, quines competències heu vist que això desenvolupa en l'alumnat? Mira, sobretot la que és la competència digital, que l'ha citada i que és molt important, aquesta és per descomptat. Els nostres alumnes són uns grans experts arrel de treballar per projectes. Va? Ells han de geolocalitzar, però també han de fer-se les seves fotos, han d'editar-se els seus vídeos, a conèixer moltes aplicacions, però amb una cosa molt important que heu dit, que és que ho hem de programar i hem de diversificar-ho entre els diferents cursos. No pot ser que anem tastant diferents aplicacions o diferents recursos. És important doncs, que cada curs tingui el seu recurs, la seva aplicació, la que ells dominen i que es converteixi en una eina més per poder seguir treballant més endavant. Amb l'MKM també el que treballem molt és la comunicació. Se'ls demana doncs, un escrit en català, en castellà, en anglès, però és que ells han de sintetitzar molt la informació que ha de sortir allà, ha de ser, a part de veraç, ha de ser molt concreta, l'han de saber exposar. Per tant, aquesta capacitat també hi és molt, molt important. I a més, tot el que això vol dir d'aprendre, ells han de valorar-se, ells han de compartir-ho. Primer ho han de tastar entre ells, a veure si allò és prou veraç, si allò és prou important. Per tant, de capacitats i de competències se'n treballen moltíssims. Aquí la Blanca poder ens ho podria dir, Blanca? Sí, Blanca, que t'has anat així, no? Sí. Què t'agraden a tu, Blanca, d'això de treballar per projectes? És que poder ara no ens sent. No ens sent. Bueno, potser Celina, avui deu ser un dia de males connexions. Si torna, doncs li comentarem. Jo també tenia un parell de preguntes per la Blanca. Jo només voldria dir, hem presentat una plataforma, hem presentat el treball per projectes, com projectes diferents se poden integrar. Però, clar, algú pot dir, uf, total, per a què, no? Treballant aquí... Ai! Ah. El directe, és el que té el directe. Hola, Blanca. La perdem, no? La perdem, sí. Bueno, de mentre ella va fent, jo demanaria, que us deia, què s'emporta l'alumne, què s'emporta el docent i què s'emporta l'escola. No sé, Pere o Joana. Ara. A veure, jo penso que l'alumne el que s'emporta, primer de tot, és aprendre. Aprendre autonomia. Aprendre a crear els seus propis continguts, a ser el propi protagonista del seu aprenentatge. Aprèn també a avaluar-se ell mateix. Com a docent, Joana, que ja ho hem fet, podríem parlar-ne tots dos, penso que ens en portem moltes coses. Per mi, a l'hora de dissenyar un projecte, és la part més artística del mestre. És on jo penso que s'hi disfruta més. Sí, però a vegades la dissenyem, Pere, i quan arribes a l'aula, els alumnes el que fan és fer-se la seva. Per això és molt important tenir-la molt interioritzada perquè et puguis adaptar al que ells demanen. I sobretot tenir els objectius d'aprenentatge, no? Que dèiem al principi, interioritzats. Com deia ara la Joana, per a què vull fer això? Sobretot per a què, no? Perquè quan ells, dèiem, és molt bonic això de donar-los veu, però quan els donem veu és quan ens ho tergiversen tot una mica, no? I dius, ui, socors, no? Jo m'havia plantejat fer aquestes activitats i ells suggereixen aquestes, que té tot una mica de raó de ser. Ara no. Ara perquè la Blanca no ens ho pot dir, però quan hem parlat amb ella, el que ens deia era que el que més li agradava de fer un projecte era justament que ells hi podien dir la seva. I han dit, home, però tampoc us ho inventeu tot. I diu, no, ja ho sabem. Diu, però almenys sí que ens deixeu dir i ens deixeu fer alguna cosa. Per tant, això és molt diferent de la classe normal en què el mestre es posa allà davant i els mana doncs, feines per fer.
És una pena que no s'hagi, que no se'ns senti ara pública. És el que el sistema aquest, no? Això que la teníem a punt ja des de que hem fet la primera connexió a les 5 de la tarda i la teníem a punt i preparada per entrar ara al final i sí que és una pena. Primer, perquè no he pogut conversar amb ella. Hola, Blanca, ara sí que ens sents. Aprofitarem aquest moment. Blanca, ens sents bé? Crec que no. Jo voldria dir que una de les coses jo vull demanar... A veure, tinc una pregunta per tu, que després te la faré en obert. Blanca, te la faré. Jo te demanaria, perquè ja estem al final i ara ja venen les preguntes d'altres mestres, altres docents que ens sentin, et demanaria, Blanca, una cosa, què has après fent aquests projectes? Si haguessis de dir què has après, què és el que ens interessa, que els alumnes aprengueu, tu què ens diries que has après? Em sembla que no té connexió, quina pena. Bé, jo us ho diré, en tot cas faig l'espoiler. Quan avui li he dit, mira, Blanca, jo tinc unes preguntes per tu, què has après? Ell ha dit una paraula, ha dit Scratch. I és així, no? Segurament nosaltres diem, ai, treball cooperatiu i treball en equip, i també hi he, no? Però ell el primer que li ha vingut al cap és Scratch. Perquè segurament no va fer l'Scratch perquè sí, sinó que va fer l'Scratch per algun dels projectes que vaig localitzar. Treballar en equip, i entre tercer i quart, doncs, hem après a geocalitzar. Bueno, la perdem, em sembla, Blanca, em se sap greu. Mirarem si en algun altre dels webinars, ja que ha passat això, com que a cada webinar hi haurà algun alumne, a veure si en algun dels webinars no es pot tornar a participar perquè estem perdent la connexió. Bé, en aquest, ja perquè per poder donar pas a, les, a la ronda de preguntes i perquè també en Pere i la Joana puguin acabar d'afegir, dir-vos que fixeu-vos que en aquest primer webinar el que hem fet és donar el panorama de què és la plataforma del Mobile History Map, què s'hi pot fer, obrir la mirada cap al treball per projecte significatiu com a aprenentatge vivencial de veritat perquè acabi la plataforma. Avançarem en el proper webinar donant-vos eines a la gestió del treball en equip, de la gestió dels grups, de l'avaluació. En el tercer, totes les eines, no? Àudios, vídeos i localitzacions, perquè pugueu fer un bon projecte. I si recordeu jo al principi, que posava aquella diapositiva, no? Amb aquell test, perquè vosaltres penséssiu què sabeu, si no en sabeu, si ho sabeu una mica, no sé si algun dels punts hauria avançat i teniu ja una idea de què pot ser treballar per projectes, no? Què fa diferent un treball per projectes o quines són les potencialitats de la plataforma. Segurament, Pere i Joana, nosaltres vam compartir els inicis del Mobile History Map i podríem atrevir-me a dir que vam créixer en el treball per projectes a partir dels projectes que geolocalitzàvem a la plataforma, no? I obrir-nos com a escola a la comunitat, en aquell moment a Padruna, a Ripoll, però també dir-vos que l'any passat vàrem fer un salt intentant que un projecte en la plataforma es fes extensible a tota la xarxa dels nostres centres, no?, de Padruna, i vàrem geolocalitzar llegendes, el que us dèiem abans, no? L'àmbit lingüístic, diferents pobles de Catalunya, diferents escoles de Catalunya i un projecte, una llegenda. Doncs cadascú ha pogut treballar. Us imagineu que els que sou avui aquí us animeu a fer un projecte així entre escoles? Doncs seria magnífic, no?, perquè el que hem après, no?, Pere o Joana... El primer que vam fer, Montse, va ser geolocalitzar el monestir de Ripoll. Perquè la gent de Ripoll, el primer que hem de fer és explicar al món que tenim el monestir. I des de llavors, ara, els projectes han canviat molt. L'últim... A veure, vàrem començar amb un projecte com el del monestir, molt senzill, diguem-ne, fins a, ja a la connexió amb agents externs, des de artistes com l'any passat, fins a treballar amb el museu i a georreferenciar objectes que hi pot haver amb el museu. Amb el projecte d'art, que va guanyar amb el Diri Reixac, també justament us veu, no, el veu geolocalitzar tot i veu utilitzar la tecnologia educativa per geolocalitzar-lo a la plataforma del Mobile History Map. Per tant, el missatge que sí que volem donar és que tot això doncs, siguin sinergies. Sinergies, el que dèiem al principi, que aprenguem a desdibuixar aquests pets de l'aula, que podem, que el que no podem fer és fer i fer i fer i afegir, sinó canviar el que estem fent. És una mica aquesta la mirada que dèiem com a docents, no? Perquè si no, sí que se'ns fa tot plegat doncs, molt complexa. Jo el que volia dir del treball per projectes així és que penso que el projecte també
és com una programació, però és una programació viva. Tens el marc general, però amb la participació dels nanos no saps mai on arribaràs. Jo penso que això és important, que poder anar-ho modificant en cada moment, en què sigui viu. Hi ha una pregunta que ens fan arribar, que és si els alumnes segueixen itineraris diferents, si hi ha la personalització. Potser ho podeu explicar vosaltres i jo també explicaré la visió de secundària. A veure, quan fas un projecte, normalment els projectes ajuden molt l'inclusió i podem parlar des de l'escola mateix, i tant jo com la Joana podríem dir-ho, tenim nanos d'inclusió i poden seguir els projectes personalitzant. Lògicament, el material és creat per nosaltres, és material digital, creat amb eines G Suite i que també els pots personalitzar molt fàcilment, que hi pots afegir-hi des de comentaris de veu amb qui ho necessiti fins a comentaris escrits per qui no ho necessiti. Per tant, i amb l'MHM seria el mateix. Un nen pot estar fent l'escrit i un altre pot estar fent les fotografies. És que la inclusió és això, valorar les capacitats de cadascú. Sí. Potenciar els punts forts de cada un. I penso que... Jo diria una mica més enllà, el Pere es parlava de les activitats. Nosaltres, per exemple, en el cas de Cala en Cala, hi ha diferents itineraris. Hi ha alumnes que treballaven l'àmbit de la biodiversitat i alumnes que treballaven des de l'àmbit social. Per exemple, alguns van geolocalitzar i van treballar les barques de pescadors, de Salguer, i alguns altres, algun altre cala, el Golfet i el Crit. I uns treballaven en un itinerari i els altres en un altre. No? I tot això t'hi dona aquest joc, perquè el que volem és que els alumnes aprenguin en funció de com, del seu punt de partida. Hola, bona tarda novament. Jo no tenia previst intervenir, però no puc deixar d'aprofitar l'oportunitat de parlar amb el Pere i la Joana i comentar alguna de les coses que sempre m'han agradat molt dels projectes que han presentat. És a dir, des de bon començament recordo un projecte que em va encantar, que va ser sobre el tren de Ripoll. Era un projecte que els nanos van fer català, castellà i anglès, i no recordo si tenien també aranès, no sé si era aquest el escenari en el que escrivien també aranès, però a més és que van fer no només els escrits, sinó que a més van incloure també els àudios i els vídeos parlats en cadascun dels idiomes, doblats en algunes ocasions, lògicament no van fer les tres filmacions específicament. Però eren nanos, penso que eren de 4 o de 5è de primària, eh? I realment va ser un projecte molt interessant. I he après molt perquè... voldria que el Pere i la Joana doncs, expliquessin com ho van aconseguir que els pares estiguessin involucrats en algun dels projectes, perquè recordo un projecte que van fer sobre les fonts de la comarca, en el que es percebia clarament que això no l'havien fet en l'horari escolar, sinó que sembla que eren els caps de setmana que els nanos havien enganxat els seus pares i els havien portat per la comarca a fer fotografies, a fer filmacions de les fonts. Era així, Pere, i expliqueu-nos una mica això, com ha estat capaç d'un projecte d'aquestes característiques engrescar fins i tot a les famílies per tirar cap endavant. Bueno, de fet, les famílies sempre els hi donem cabuda, no? De dir, va, demaneu això a casa, que aviam què us diuen, aviam què escolteu. En aquest cas, el que volíem era geolocalitzar totes les fonts que hi ha a Ripoll, que n'hi ha moltíssimes, algunes seques, algunes desaparegudes, i no podíem arribar, no podíem agafar els nens i anar-nos a fer excursions. Llavors, el que vam mobilitzar va ser a totes les famílies, a veure si cadascú era capaç de fotografiar-ne una. I aquí cada família, doncs els més caminadors, els menys, tots van decidir, van triar-ne una. Va ser una manera de que participessin tots els pares, aquells que ja els agrada venir a l'aula, doncs ho van fer encantats, però poder n'hi ha que això no els agrada gaire i en canvi des de casa sí que ho feien. Per tant, era una manera de que totes les famílies hi van participar en aquest projecte. Però és que en qualsevol projecte, com que sempre demanem que és necessari que les fotos siguin inèdites, siguin fetes per ell, a vegades doncs, es poden fer des de l'aula i es fa tot un treball doncs, de fotografia, però a vegades que sí que es demana la col·laboració de casa i les famílies hi entren. Però les famílies també participen quan poden obrir l'aplicació i mirar què han fet els seus alumnes.
o quan venen no sé quins amics de no sé on i els hi ensenyen al poble i fan servir l'emaquema. Això també ens ho han dit a vegades. És a dir, mira, avui els hem fet una visita per Ripoll i hem aprofitat l'aplicació. Per això, per la mainada, és donar funcionalitat a aquell seu projecte i allò que han fet i el seu treball. I això és important, és la part bona que té l'emaquema. Us passem una altra pregunta que ha entrat. Sí. Com compartim els projectes a l'escola, no? Si feu una trobada i quins formats utilitzeu? Amb diferents cursos de l'escola, suposo, no? Com a escola. Vosaltres, que a més jo lligo amb una altra pregunta que hi ha, que és si els alumnes treballem per internivells, no? I aquesta també la podem respondre. Bueno, a vegades el projecte té un punt que s'ha de compartir amb un altre curs. Jo què sé, hi ha un projecte doncs, que s'ha d'anar explicant als de tercer, més petits, o que l'hem d'anar explicant amb els més grans. Això els projectes també ho contemplen. A nivell de claustre de mestres, el que sí que tenim és un lloc on compartim tots els projectes, doncs, perquè d'allà n'anem puant, anem agafant idees, no ens repetim, ens els organitzem una mica al principi de curs, doncs perquè sí que és cert que la mainada hi diuen la seva, però nosaltres intentem doncs, que estiguin a dintre dels nostres objectius, que no ens n'anem, d'una mica de la idea i de la línia que tenim d'escola. Una trobada, no. Ha estat que hem fet projecte amb l'Emaquema totes les escoles Badruna i no ens ha calgut trobar-nos, però la relació sí que ha estat molt, molt estreta i molt... Perquè és que l'Emaquema ja és un treball en xarxa, que ja el que fa és que tots treballem junts. No? I que pensem que en aquests entorns que ara estem treballant digitals, la tecnologia ens permet això, no? Compartir el punt de partida, compartir activitats que fem a l'aula, compartir doncs, tot allò, la seqüenciació, no? Una mica de l'aprenentatge. I això també lliga amb el que dèiem abans amb internivells. No? Vam començar amb el monestir de Ripoll i recordo que ells ho treballaven a primària, no? I jo havia treballat amb l'equip de secundària i treballàvem a partir d'objectius d'aprenentatge diferent perquè la maduresa dels nens per aprendre també és diferent. I, per exemple, aquest que dèiem, que havíem geolocalitzat totes les llegendes, doncs és diferent, diferents escoles. I, per tant, l'únic que vam dir és que cadascú, a partir del punt de partida, Marc n'ha parlat abans, pensar en compartir significats al centre i quin és el punt de partida, i cada centre partia d'una realitat diferent. Per tant, va implementar el projecte de manera diferent. Però va acabar amb una llegenda del seu poble, que la va poder estirar fins on va poder cadascú en funció de l'experiència que tu tinguis en el treball per projectes. Molt bé. Em sap greu, perquè portem gairebé una hora i tres quarts. La previsió era que fos una hora i mitja. Només comentar-vos, ja que estic aquí, si no hagués entrat, que hi ha hagut permanentment més de 80 persones. Ara, al final, sí que ha baixat una mica la quantitat de persones que hi ha. Entenem que tothom, al final, després d'una llarga jornada de treball en les situacions en les que estem fent les classes actualment, doncs aguantar durant una hora i tres quarts més la seva jornada, entenem que ara hem de preocupar-se tots per fer els sopars i dedicar-se als seus fills, que també és una tasca interessant per poder realitzar. Jo, per la meva part, moltes gràcies i no haguéssim pensat mai, quan van començar tota aquesta pandèmia, que tindrien sessions en les que podríem arribar a 80 persones fixes contínuament, i ja veurem quines són la quantitat de persones que veuen després el vídeo posteriorment. Montse, jo deixo a tu. Només anunciem en quin moment farem la segona sessió i us deixo perquè us acomiadeu. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies també, Fèlix, i a tot l'equip d'EmSchools, del Departament d'Educació, els companys que he tingut avui en aquest primer webinar de camí, el Pere, la Joana, la Blanca, que l'hem perduda i veurem si algun dia la podem incorporar, a la Clara i en Marc. No? I dir-vos que si després del webinar d'avui us en porteu una idea,
com a centre, com a docents, com a equip, de dir, va, ja tinc l'idea de l'àmbit, ja tinc una idea per fer en un altre centre, ja tinc una idea que comentaré a l'escola de 6è, on normalment ja passen a fer primer d'ESO i farem aquest projecte compartit que acabarà amb un projecte a l'EMA-HM. Fantàstic, perquè reprendrem la sessió de treball per projectes en el següent webinar on entrarem a fons amb la gestió de l'aula, la gestió dels equips, l'avaluació i anirem avançant mica a mica. Tindreu els materials en la plataforma, també els de la presentació inicial amb les làmines de com podem començar a fer treball per projectes i seguim, no? I ja teniu també, suposo que en algun moment podrem fer la manera de que puguin contactar amb nosaltres per qualsevol dubte, per qualsevol cosa, perquè si una cosa hem de fer, hem dit al principi, és desdibuixar les parets de l'aula i una bona manera és els docents compartir allò que fem perquè tots i totes siguem capaços de traçar experiències educatives d'èxit amb els nostres alumnes. Per tant, moltes gràcies. Gràcies, Pere i Joana, que avui estan lluny. No. Pere, i la vostra expertesa, perquè de veritat els projectes que heu fet doncs, són projectes d'èxit amb els alumnes i amb les famílies i l'entorn. I, per tant, és el que volem. Gràcies a tots i us esperem en el proper webinar. Gràcies a tu. A tu. Fins una altra. Adéu. Adéu.